Aquest cap de setmana s'ha celebrat la tercera ruta de l'etapa de Vallirana, organitzada per Unió de Botiguers. En aquesta edició han participat 10 bars i restaurants d'arreu del municipi amb unes tapes de gran qualitat que han estat molt ben valorades pels vallirenencs i vallirenenques que les han tastat. L'oferta de tapa i canya per 2,50 € és una aposta segura. És per això que la ciutadania espera que es continuï repetint els propers anys. Cal recordar que el públic és el jurat del concurs de tapes i, per tant, serà qui escollirà amb els seus vots a l'establiment guanyador a la millor tapa. El lliurament del premi es farà diumenge 17 de juny en el context de la 7a Fira del Vi i del Cava de Vallirana.